material tècnic i humà que no s'ho creuria ningú. Amb més de 2.000 euros recaptats, ha finalitzat aquest dimecres la Setmana de la Joventut Solidària organitzada per la Regidoria de Joventut. El darrer dels actes va tenir lloc al matí a Ràdio L'Hospitalet i es tractava del gran sorteig de lots solidaris. Tot una setmana d'actes per involucrar el jovent en activitats solidàries i també per recaptar fons. Hem aconseguit tindre un grup de joves que ha treballat moltíssim. Aquest any estem superorgullosos. Bueno, tots els anys estem orgullosos d'ells, però aquest any la veritat és que han tingut un rodatge molt bo i s'han implicat moltíssim, han tingut moltes ganes de participar i a la que veiem que fèiem alguna cosa i en seguida no els hi feia cap mandra i s'hi posaven. Aquest era el nostre primer objectiu, no? Que els joves s'involucressin, l'hem aconseguit. El segon objectiu era recaudar diners per l'associació ANES i estem també super orgulloses perquè hem recaudat 2.120 euros, si no m'equivoco, un 45. Així, enguany s'ha augmentat la xifra recaptada respecte a anys anteriors. Gran part de la recaptació es va aconseguir en l'acte estrella de la setmana, el Tamariquitanga. L'activitat amb la que tot va començar, perquè de fet portem 4 anys de Tamariquitanga, que era aquest aperitiu solidari, i 3 anys de setmana, de fer una setmana d'activitats exclusiva, evidentment ha sigut amb la que més diners s'han recaudat. Allí gairebé es va arribar als 1.000. Els fons recaptats durant la Setmana de la Joventut Solidària aniran destinats a ANES, l'Associació de Malalts de Sarcoïdosis.